Avui, un nou estudi del comportament humà. Però no un humà qualsevol, un humà català. I és que ja n'hi ha prou. Mira, els immigrants que venen no s'adapten als nostres costums catalans. No, i no només això, sinó que intenten inculcar-nos els seus. Que si el ramadà, que si el te de les 5... Que estem perdent la nostra identitat. Vaja. Sort que encara queden catalans de socarrel com jo, eh? No, sí, ja no m'enrotllo més, mira, saps què? Posa'm alguna cosa molt catalana, eh? Torrons, per exemple. D'acord, però suposo que deu saber que els torrons són d'origen àrab. No, fora, saps què? Posa'm una mona de Pasqua, que és més típic. No, Molt bé, però la mona de Pasqua també és d'origen àrab. Ok. Un croissant? Austríacs, creats a Viena. Melindros? Francesos, per culpa del rei de França que ha visitat... Mira, saps què? Posa'm una xocolatina del Barça. Molt bé, d'acord, però deu saber que el Barça va ser fundat per un suís, que ho sàpigues. La mare que et va parir! Mira, nascut a Sardenya, tu! Oh! Els croissants. El 31,3% dels matrimonis de Barcelona, un dels cònjuges és estranger o estrangera. Sense l'arribada d'immigrants al segle XX, Catalunya tindria ara poc més de 2,5 milions d'habitants. I el Messi no jugaria al Barça.